Per no fer-ho molt pesat, mirarem, ara faré jo una miqueta el que farem i després només presentarem el títol i au. Vale? Si no, se cansen molt els cantadors i tenim que fer fixació perquè descansen. Començarem en la càmera. És el ball típic de Vinaròs, que és una jota valenciana en ritme aflamencat. Bueno, ja la veureu. Una de valenciana que serà la jota del Farb. Després farem una cantaeta que és una vanera del poble, esbarem lo llaüt. Després farem unes d'aquí per aquí al costat. Farem el ball pla de Sant Mateu i el fandango de Sant Mateu. Seguirem en una altra jota cantada de València, de Montcada, del poble de Montcada, que també són terres llauradores tot. Farem la jota de tres, que la jota de tres és un ball que dos xiques se disputen els favors d'un xic, ja ho veureu. I tots van no cau baix, saps? Tots estan aparellats els nous, vull dir, els del mig sempre estaran aparellats. Bueno, seguirem a la jota de la capital, la jota de Castelló. Després farem una altra valenciana a cantar, que serà el ball de contes. I per acabar, farem la jotilla de Vinaròs i a lo millor sí? Carrascosa, us atrevirem o no? Un altre dia. Bueno, ja veurem com estaran els dits a aquestes hores i potser fem alguna cosa més. Amb tots vostès, el grup de les camarades, amb la camarà. Thank you.
Pel camí, perquè no hi havia llum, radar ni res, doncs. I el cap l'utilitzaven? Suposo que per aquí dalt també el deien utilitzar, el cap de quadra, de quadrilla, per a donar l'avís de que es pot començar a treballar, que és hora el dinar i tot això. Per això està el caragol a les camarades. Bueno, ara seguirem a la jota del far. Ara continuarem en una de cantada, tocada. Deixarem que la jefa respira una miqueta. No. Mari Piwi, ara mos traurà l'acordeó. I mos farem la manera. Barem lo llaüt. Barem lo llaüt era...
és una barca de pesca, suposo que tots ja ho sabeu. I antigament, doncs, quan arribaven a la costa, la traien de la mar. I això és per al llaüt, era quan acabaven la faena, o per al llaüt quan se n'anaven. I ja sentireu la lletra, més o menys. Tinc enrotllament. Vale, ja està preparat aquí. Per tots vostès, barem el llaüt. Vale, ara continuarem. Tot s'ha de dir que normalment no presento jo. Presenta Conchín, però avui la tenim lesionada de gola i d'orella. I la veritat que és difícil presentar. Però bueno, farem el que podrem. Vale, ara a continuació, esteu preparats el ball? Farem el ball pla de Sant Mateu. Suposo que tots el coneixeu, perquè és mundialment conegut. A tots vostès, el ball de Sant Mateu és la nostra versió. Digues que dona gust entrar aquí. Thank you.
Té raó, té raó. Vos tenim que agrair l'atenció que vosaltres teniu, mirant-nos, escoltant-nos en silenci, i la cosa, vamos, que ho hem notat a la rondalla i és agradable, molt agradable, tocant així la gent, quan tens el públic que et pren atenció dels esforços que fem totes les setmanes ensenyant i tot això, i després venim aquí per ficar la pata a algú i tal, però bueno, intentarem fer-ho dissimulat i que ningú ho vegi. A tots vostès ara farem... Bueno, a tots vostès ara farem el fandango de Sant Mateu.
No, això més llarg un dia s'atrapada. Estava per aquí la cançó més llarga que no costa ni. Vaig a ficar que a vegades falla una mica. Vale. Vale. És que m'agrada escoltar-me. Vale. Ara seguirem amb una cançó cantada. A vegades falla, de veritat, una miqueta. Perquè hi ha interferència. Bueno, vale. Farem una cantada que és la dels melons, és esta? Esta la dels melons? La boca? No? Ah, no. Vale. Vale. És un poble de Montcada, no sabeu si un pare, a mi tant camí entre l'Horta de València i els Serrans. I farem la jota de Montcada. Que la jota de tres, que com he dit abans, és dos xiques i un xic, i no sé qui guanyarà aquí, qui es quedarà en el premi o no. A tots vostès, bueno, sempre guanyen les xiques. Sí, avui he sentit una pel·lícula, fa "Los hombres salen a pescar, però la mujer pone l'escar, el lam, i és el qui pesca, i és la que pesca". Els homes no per fer... Pensem que li fem alguna cosa. Bueno, per tots vostès, la jota de tres. Vaja.
la pasta. Jo fent dones, tu. I ara què faran en aquesta? Ja que la tenia fent dones, tu. Vostès ara, nosaltres intentem fer pues, jotes de totes les zones. Ara toca la capital de la província, el Capi Casal. En tots vostès la jota de Castelló. Thank you.
gràcies. La veritat que són boniques. Són boniques i l'han ballat molt bé. Mira, la xuleta, que la memòria meva és memòria de peix. Ara va una altra de cantada, també de les Terres Valencianes. És el ball de contes. Ball de contes. En valenciano, de contes, no?
Bueno, ara, perquè descansen una miqueta els balladors, que veig que estan tots rogeig allí. Respireu. Michel, farem un canvi. Tocarem la Carrascosa, que és un pas doble. Si algú vol ballar, està a punt. És curtet, vull dir, que s'espavilen i que s'animen ràpid, eh? I que sense vergonya. Tots vostès, esperem Carrascosa. Gràcies pels dos voluntaris que han ballat. Després, si voleu, la tornarem a tocar perquè hi ha hagut molts balladors. Ja vaig dir que era curteta i que teníem que anar tots animant. Per tots vostès, per acabar ja la velada, ja pot ser que es fes massa llarg, o millor, farem la jotilla de Vinaròs. Aquesta jotilla la tenim nosaltres molt de carinyo perquè va ser una de les jotes valencianes des de les més mogudes que hi ha i se'n surt una miqueta, diguéssim, de l'habitual a la comunitat valenciana, al País Valencià. I en la nostra, és la jotilla de Vinaròs. Amb tots vostès, balladors templats, ara l'oferiran. Thank you.
sopar o el que féssim? No? Guapo. Bueno, lo que hagi. Ha ballat tot, ha ballat tot. Bueno, pues féssim el... Bueno, estoy vostè en la Carrascosa. Ah, sí, que la setmana passada vam fer la trobada aquí davant de... felicitar la banda de Roser que fa 100 anys, no? Ha fet 100 anys de guany. Això és bo que la música duia bastant. Nosaltres, modestament... Fa 76 anys que estàs. Jo també... Mira, que també són anys, eh? Sí, sí, pues conservem bastant bé. Mira, Pedro, que maco que està. Està jubilat, sí. Thank you.
paso doble, que això és de l'època. Que això és tranquil·let, tranquil·let. Ui! Felicitats, som molt competent. Moltes gràcies per haver-nos escoltat. Vale. Traiem el... però no ho féssim aquí. Vale, traiem l'estandard. Vale, Marip. Marip. Que ara farem tots. No, ara que quan acabéssim, tots... Tens tu. Ula, m'ho dic jo a soles. Home, ja puc. Ara te la passo. Claro. Guapa, estic per sortir bé a la foto, perquè no tapo. Succión, va, tu quedas, quedas. La presidenta se quede. Molt bé. Hola, gràcies. Esperem-vos. Ai, opa, espera que farem una altra, que faltava. Espera. Qui faltava? Espera. Espera. Aquí si los tengo dos no val. Pasos. Vale, ahora sí. Espereu, espereu. Felipe, no corrigues. Pica de puesto. Que es baixó les mans. I què, que si fem foto? Ai! Natalia, ens veu la foto. Ja es fica la foto. Ja o no? Va, va, va.
Ai, sempre n'hi ha algú que s'està menejant. Ja està, va. Ja, va tu. Ja està. Fica't allà a l'estandarte. Sí, fica't a l'estandarte. I que se lleven, vos fiqueu aquí baix de l'estandarte. Aquesta xica que va tan curta està bonica i ara li diuen hola, que està al costat d'aquella xica que va tan curta. Què feu? Ai, no. Bueno, ja la retallarem. Vale? Sonrisa. Espera. Vale? Ne farem moltes, ja està. Vale. Vale? Esperat. Bona nit, maestro de ceremonia. Antonio, Manolo, que estàs al mig? I la sinaua... Ui, un moment. Fica't bé. Com és que no has ballat avui? Aquí, sí, ja. Una cosa, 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 una c